Innovem. Amb col·laboració activa. Amb sostenibilitat i digitalització. Unim aigua i salut. Amb transformació social. El projecte Observ és un projecte d'innovació oberta que el que fa és utilitzar la qualitat de l'aigua residual com a indicador d'aspectes claus de la societat, com són la salut i la qualitat de vida de les persones. Que creem solucions per donar resposta a problemàtiques de salut poblacional i no només ho fem de la mà del teixit sanitari, sinó també incorporem la mirada de les entitats socials que puguin fer accions preventives per a aquelles persones que es troben en situació més vulnerable. Hem treballat des dels hospitals, persones investigadores, de l'administració, d'entitats socials, de l'operador de l'aigua, amb l'objectiu de compartir coneixements transversals per tal d'arribar a resultats més eficients amb aquesta plataforma. Al projecte Observ fem servir l'epidemiologia de les aigües per estudiar la incidència de virus i bactèries en la població. I l'estudi d'aquestes dades ens permet comprendre millor la salut de les persones que viuen a l'àrea metropolitana. D'aquesta manera, el projecte Observ s'alinea amb la futura Directiva Europea d'Aigües Residuals, en la que es demanarà als Estats membres el seguiment d'indicadors de salut poblacional, com poden ser virus i bactèries i gens de resistència als antibiòtics i, per altra banda, contaminants químics emergents. El procés de mostreig és fonamental per obtenir dades representatives i fiables, perquè ens permet analitzar i detectar la presència de diferents biomarcadors i substàncies en les aigües. Durant aquest temps, hem recopilat dades i hem treballat en tallers de cocreació fins a desenvolupar una plataforma que permet visualitzar la informació de manera clara i accessible. Les dades obtingudes ens poden aportar informació clau de cara a identificar patrons, conductes o tendències i anticipar-nos a possibles problemes de salut pública i comunitària i treballar-los des de la prevenció. Seguim treballant plegats amb aquesta visió integrada per convertir les aigües residuals en un indicador de salut poblacional i una nova palanca d'innovació. Gràcies per fer-ho possible.